Al Pirineu català neix un nou model de negoci que integra la inclusió social i la sostenibilitat del planeta. Nou Grapats és una empresa de serveis situada a la Seu d'Urgell, a la comarca de l'Alt Urgell, promoguda i gestionada per Càritas d'Urgell. El principal servei que gestiona Nou Grapats és la recollida dels nostres residus tèxtils i d'objectes en desús per poder crear una línia de negoci que doni vida i valor a aquests objectes de segona mà. Et vols desfer d'aquella roba que ja no utilitzes i d'objectes que no fas servir? Localitza a la web nougrapats.cat el contenidor més proper i diposita-hi la teva roba amb una bossa tancada. Amb aquest gest estàs donant una segona vida útil a la teva roba i contribueixes a reduir el consum dels recursos naturals, aigua i energia. Sabies que no destruir la roba recollida per un contenidor durant un any suposa un estalvi de 10 tones de CO2? Si el que vols és desfer-te dels teus objectes usats, t'has de posar en contacte amb Nou Grapats a través del nostre correu electrònic i un servei de recollida es posarà en contacte amb tu. La roba dels contenidors de color taronja es recull periòdicament i es transporta al magatzem central de Nou Grapats de la Seu d'Urgell. Aquí es pesa i es selecciona. La roba que no s'aprofita s'envia a una planta especialitzada en el reciclatge tèxtil. L'altra passa al procés de neteja i planxa. La roba en bon estat es dona a persones amb pocs recursos. És aquí on Nou Grapats passa a ser més que una empresa per ser un projecte social, ajudant a les persones amb risc d'exclusió. Nou Grapats genera oportunitats de treball remunerat per les persones més desfavorides, una formació i l'acompanyament necessari per la seva inserció en el mercat laboral. La roba s'etiqueta. Aquesta es transporta a la botiga Grapats, a la Seu d'Urgell. Aquí pots comprar tot tipus de peces de roba i objectes de segona mà a preus molt econòmics. Grapats també té parada als mercats setmanals de les comarques de la diòcesi d'Urgell i als punts d'espai Grapats. Nou Grapats també comercialitza la roba i els objectes de segona mà a internet. Grapats.com és la nostra botiga online. Clica el que més t'agradi, afegeix-ho a la cistella i paga la teva comanda amb tota seguretat. Nou Grapats és el projecte que t'ajuda a participar d'una economia més social, responsable amb el medi ambient i solidària. Col·labora amb el valor de la segona oportunitat.